Crispació és la paraula que descriu la situació que estan patint pares i patinadors del Club de Patinatge de Vilassar de Dalt. I és que el pavelló del municipi està col·lapsat i han hagut de retirar algunes hores d'entrenaments del patinatge. Ara els pares i els patinadors del club es queixen de la falta d'instal·lacions per poder entrenar. Des de l'Ajuntament, que són els qui porten les activitats del pavelló, han ofert al club una pista exterior, però el club es queixa de que encara no està ni construïda. Cada vegada els patinadors del Club de Patinatge de Vilassar de Dalt tenen menys hores per entrenar a les instal·lacions del pavelló municipal. Inclús han hagut de cancel·lar les disciplines d'escola i shows. Les disciplines ja ens les van eliminar fa temps perquè any rere any hem anat perdent hores d'entrenament a pista i ja fa temps vam haver que prescindir de la disciplina d'escola, de figures obligatòries, perquè ens faltaven hores d'entreno, i també l'any passat vam haver de prescindir de la disciplina de shows. Els pares i patinadors del Club de Patinatge estan crispats amb la situació que estan vivint, ja que els seus fills no poden entrenar tot el que desitgen. Des de l'Ajuntament asseguren que s'ha fet una selecció segons uns criteris per escollir les entitats que podrien utilitzar les instal·lacions. Ara aquest any el que ens trobem és un problema més greu i és que s'ha fet un repartiment teòricament equitatiu de les hores de pavelló entre totes les entitats. Com que això era complicat fer-ho entre entitats, doncs ja ha intervingut la regidoria d'esports de l'Ajuntament i ha imposat uns criteris que ens han sigut completament desfavorables. Des de la regidoria d'esports de Vilassar de Mar han confirmat a Canal Català Maresme que els facilitaran una pista exterior, però des del club asseguren que aquesta pista no s'ha començat a construir encara i que a l'hivern serà inhumà que els nens entrenin a l'aire lliure. Bàsicament cap, perquè la primera solució que es va donar i amb la qual es va fer la base de totes les negociacions era que es feia una pista exterior, una pista que el Club de Patinatge porta lluitant 8 anys per tenir-la. Nosaltres fa 16 anys que estem al poble i 8 que entrenem a dintre del pavelló, però sempre ha sigut insuficient. Llavors, fa 8 anys que demanem aquesta pista exterior i semblava ser que aquest any es faria. Però la pista teòricament hauria d'estar feta el 1 de setembre per poder-hi patinar. Estem a finals de juny, no l'han construït i totes les notícies que en tenim és que a més l'Ajuntament no té diners per construir-la. El regidor d'Esports del municipi, Xavier Gelo, considera que això passaria amb qualsevol esport. El Club de Patinatge de Vilassar de Mar porta 16 anys en funcionament i ara consideren que no s'està recolzant a un esport que és el que dona més opció de competició per a les nenes.